Els companys i companyes del sector d'estalvi, del sector de caixes d'estalvi, ens manifestem per un conveni digne. Ens ho volen treure tot, ens volen treure els trienis, ens volen tallar la jornada laboral, volen que fem més hores extres il·legals, ens neguem a fer una hora extra il·legal, volen que no hi hagi nivells, que els nivells siguin a dit, i ens neguem quan aquestes entitats financeres, les caixes d'estalvi, estan guanyant milers i milers de milions i només ho estan repartint entre els directius de primera línia. I els treballadors i treballadores ens ho volen treure tot i ens estan retallant tot i ens neguem. Per tant, si amb el dia d'avui no n'hi ha prou, ens mobilitzarem tot i més. Esperem que la patronal tingui en compte que és un tema molt seriós i que abans del dia 29, data límit de l'allargament del conveni, es solucioni i s'arribi a un pacte digne. Demanem dignitat pels treballadors i treballadores.